Com ahir no vaig treure diners, hem d'anar aquest matí a treure diners al centre. Així que avui s'esmorza al centre. El mòbil sempre xau, eh? No em passa res, eh? Només parava aquí per dir que una cosa que no fa gens la gent és anar caminant. En sentit, vale, està tot ple de motos i la gent va tot arreu amb motos, però jo ara que heu de veure un lloc per esmorzar que m'ha agradat, he anat a aparcar la moto i ara estic anant caminant per allí. Però no, la gent aparca literalment al lloc. Jo potser el que hauria de fer és com despertar-me a les 6 i començar a gravar a les 9, perquè si no, amb aquesta cara de suat no es pot, eh? Estic en aquest lloc que és moníssim i ara l'estava buscant a Google per veure com es deia i no tiene partida en Google Maps aún, así que no lo podré reitear. Una cosa, mireu que mono m'han ficat. Ara és el tercer dia que prenc cafè amb tot el viatge, eh? No paniquemos. El que sí que és molt fort és que per la llet de soja o d'avena o de coco o el que sigui, són 20 bahts, que és quasi €1. Jo tinc dies en els que he d'estar constantment fent coses perquè si no m'agobio moltíssim i hi ha dies com avui que porto 1 hora i mitja esmorzant i m'estaria 1 hora i mitja més. A few minutes later. 12 seconds later. Estem a Tanote Bay i la veritat és que no fa el millor dia a tots, però bueno, hem vingut aquí només a ensenyar-vos-la i a fer 52 flexions. Les flexions ja no les farem càmera, que no soc tan flipat, eh? Igual la gent s'està banyant. Per cert, aquesta platja no té molt bona cobertura, només per informar, i crec que es ficarà a ploure. S'ha posat a ploure una mica, però no seria Tailàndia si no plogués una miqueta, així que anem a sortir fora. Que fred, mamma mia! Me la vaig fer jo ahir. Hombre, es veu diferent. Vale, aquest clima que esteu veient ara és bàsicament el 80% dels dies aquí a Koh Tao, almenys. L'únic que ara el mar està superbrut, perquè com ahir va ploure tant, s'han portat molta merda. Bueno, què li farem? Bueno, jo ja recullo que en veritat només he vingut aquí per ensenyar-vos com és Tanote Bay. Pensava també ara que l'últim vídeo que vaig penjar acabava d'aquesta manera. Es veu que aquest festival, a altres zones de Tailàndia, és el típic el Festival de les Llums, que es fa el 15 de desembre, i se tiren els farolillos com a la pel·li d'Enredados. L'únic que aquí no és tan tradicional tirar els farolillos, sinó que era més tradicional fer això que vau veure, que és tirar una ofrenda a l'aigua per la deessa de l'aigua, justament. I no és que no us ho volgués ensenyar, l'únic que simplement estava fent uns vídeos normals i corrents i ja està. Però, ja que el vídeo s'ha quedat una miqueta curtet, us ho ficaré, perquè en veritat estava molt bé, perquè hi havia puestecitos de menjar, la gent estava molt contenta, estava petadíssim els espanyols. A veure què n'opineu.